estem a Sosa Ingredients, a Moià, una empresa de referència a la distribució i producció de productes gastronòmics d'altíssima qualitat. És abastament conegut en el món científic que la temperatura ideal per congelar és menys 80 graus. Això per què és així? Perquè quan es forma el cristall, a mesura que vas baixant de temperatura, cada vegada el cristall és més petit. El més petit de tots es forma a menys 80 graus. Això què permet? Permet que puguis congelar producte, ultracongelar producte a menys 80 graus i mantenir la seva estructura perquè no es fa malbé. Hem decidit agafar diferents productes frescos, unes verdures, unes fruites amb alt contingut en aigua i també la xocolata. La xocolata té un contingut en greix molt elevat i és molt interessant veure la cristal·lització dels greixos a menys 80 graus. El sistema de gas N2 es nodreix a la central. Utilitzem un circuit frigorífic sense utilitzar gasos fluorats. Gràcies a la nostra tecnologia, la tecnologia de gas N2, som capaços de generar molt més fred que no pas l'energia elèctrica que gastem. Això vol dir que la potència frigorífica és més elevada que l'elèctrica. A menys 80 graus centígrads, el que aconseguim és tenir un cop superior a 1. Un cop hem generat el fred, l'hem de distribuir. El podem distribuir en un túnel de congelants, una càmera de congelants, una càmera de conservació de congelants. Gràcies a la temperatura tan freda, de menys 65 a menys 80, aconseguim anar molt més ràpid en els processos de producció. Línies que potser abans congelaven en 10 minuts, ara ho aconsegueixen fer en 3 minuts. Després de sortir del congelador, les característiques organolèptiques tant de les verdures com de les fruites s'han mantingut perfectament estable. La xocolata, que l'hem posat calenta sense deixar temperar directament a 60 graus sota zero, ha quedat brillant i cruixent. Hem posat una botella d'aigua i una botella de suc de pinya en el congelador per demostrar el que dèiem, que quan congeles a menys 60, a menys 80 graus, no canvia l'estructura molecular dels aliments. La botella està perfectament congelada i no s'ha trencat. Hem iniciat la relació amb gas N2, per posar en marxa una càmera de congelació a menys 60, que ens ha permès poder iniciar un projecte. Feia temps que teníem al cap, que era vendre el que és la tonyina salvatge i de cultiu, a menys 60, i poder així, d'alguna manera, donar la màxima qualitat de congelat en aquest producte, que és un producte, podríem dir, mític. Un cop tenim la càmera aquí, veiem que hi ha altres possibilitats d'integració en processos que podem tenir de tipus industrial, molt més compatible, podríem dir, amb tots els requeriments mediambientals que aniran venint, que encara ara no generen una pressió molt forta, però que en el futur la generaran. En funció de cada client desenvolupem la millor solució i li donem vida al projecte. El continuem estudiant una vegada ja està en plena línia de producció.